des de la zona de la planta interior us en parlaré no de plantes les que coneixeu habitualment, sinó d'unes altres plantes que tenen una característica molt especial. En aquest cas us en parlaré de les plantes carnívores. Plantes que des de fa molts anys han tingut molt protagonisme en pel·lícules, en novel·les, i que s'han donat a creure creences que són plantes que poden ser complicades o difícils o inclús que poden ser devoradores de persones. Això no és veritat i ara us explicaré com cuidar-les. Les plantes carnívores, el seu origen, en principi es coneix, de que no eren carnívores, van desenvolupar-se per necessitat. Què vol dir? Són plantes que viuen en pantans, en llocs on són bastant inhòspits, en torberes, en zones que el que és matèria orgànica n'hi ha molt poca, no tenen quasi adob. Llavors, elles mateixes, amb l'evolució dels anys, han aconseguit transformar aquesta forma que tenien de planta normal amb unes característiques especials. Aquestes característiques el que han fet és que han pogut sobreviure on altres plantes no podien i eren bastant inhòspits. Per això les plantes carnívores amb el temps han anat evolucionant i han aconseguit poder alimentar-se d'insectes, no de coses més grosses, perquè les plantes carnívores, en què a vegades pensem que poden ser molt grans, realment són plantes petitones. La carnívora que es coneix més gran és una nepenta, que són aquestes que veieu per aquí, aquestes que pengen. Aquestes de les que es coneixen més grosses, però una varietat que encara té la bossa aquesta més grossa, fins a uns 15 centímetres de diàmetre. Pot arribar a agafar insectes més grans, però és el més gran que tenim en planta carnívora. Les plantes carnívores, totes de per si, necessiten estar plantades en una terra humida. Llavors, el que farem, i una cosa important, és posar-les que tinguin moltíssima llum. Això, durant l'estiu i a la primavera, tenen que tenir moltíssima llum i les podem tenir fora. Però, en canvi, a l'hivern no. A l'hivern les tenim que entrar dintre perquè no aguanten el fred. Són plantes que són molt sensibles a lo que és el fred. Fins ara us he parlat amb les plantes que sempre tenim que adobar-les, posar-les adob perquè creixin i es facin maques. Doncs justament les plantes carnívores no necessiten d'aquest adob. Si les adobem, tindrem un problema i és que les contaminarem i la planta es morirà. O sigui que ja ho sabeu que volen viure en terres prou fèrtils, que no tinguin quasi res, en terres pobres, i no adobar-les. Una altra cosa important és utilitzar un substracte, no val qualsevol substracte. Si agafeu qualsevol substracte dels que podeu trobar, de turbes, de substractes generals, la planta s'us morirà, perquè necessita que sigui un substracte totalment pobre, sense cap tipus de contaminant. Això és el millor que n'hi ha. El que es diu és una molsa d'esfagnum. Aquí ho veieu amb la part seca, que seria això d'aquí, i això mateix el que faríem és posar-lo amb aigua. Això es venen en bossetes així, en bosses més grosses, i acaba sent això. La gràcia de l'esfagnum és que retén moltíssim la humitat. Com podeu veure, si jo ara faig així, mireu la quantitat d'aigua que n'hi ha dintre d'aquesta molsa d'esfagnum, veieu? Si la prenso més encara sortiria molta més aigua. Té una capacitat tremenda de retindre l'aigua. I altra característica també molt important que té és que oxigena, o sigui, no queda allà l'aigua i les arrels retingudes completament amb aigua. Passa molt el que és l'oxigen, que també les plantes carnívores ho necessiten. Per això aquest serà l'únic substracte o la turba pura, sense cap tipus de res. La turba rosa també seria un substracte adequat. Una altra cosa que hem de comptar amb les plantes carnívores, que ja veureu que es fan fàcils de cuidar i mantenir, és l'aigua. L'aigua també no podem utilitzar l'aigua qualsevol. L'ideal seria aigua de pluja, seria l'aigua perfecta, aigua d'òsmosis, aigua d'ampolla, que tingui mínimes coses de residus, perquè sí que són bastant delicades amb aquest tema de l'aigua. O sigui, mirarem de l'aigua el més pura possible. Començarem a parlar-vos de la dionea. Aquesta boca que veieu aquí té tres filaments a cada cantó, total 6. Llavors, quan entra l'insecte, ara ho faré amb un paret perquè ho podeu veure, detecta que n'hi ha moviment i a l'haver moviment tancarà la boca. Ja veureu que depèn de la quantitat de calor que faci, anirà més ràpida o més lenta. Quan entra l'insecte, pop! Veus? A tancar la boca. Té dues maneres de tancar. Primer, tanca de cop,
tarda una 30 de segon en tancar-se i després acaba tancant amb un altre procés que és una miqueta apretant una mica més. D'aquesta manera l'insecte no pugui sortir. Després comença a treure els seus enzims per fer la digestió, per dir d'alguna manera, de l'insecte, i quan entra l'insecte sol tardar entre 2 o 3 setmanes en fer tot el procés de digerir els nutrients de l'insecte. Després tornarà a obrir la boca, tornarà a escaurà, quedarà simplement l'esquelet, per dir alguna cosa, de l'insecte i es desprendrà i sortirà. Cada boqueta, com podeu veure aquí, pot tenir la funció de fer 3-4 digestions. Ara veurem fer una altra, perquè ho veieu així fàcilment. Ara que entra i troba que n'hi ha, veus? N'hi ha moviment, pam, ho tanca i després acaba tancant una altra vegada. Per què entra l'insecte aquí? Entra perquè primer té uns colors una miqueta més vius i sobretot també perquè desprèn un nèctar, que el nèctar aquest fa com les flors, doncs atrau, és dolç i llavors vol venir l'insecte i quan entra tanca. També passa, si això ho anem fent, fem un desgast de la planta, que sapiguem que aquesta fulla, si l'anem jugant, al final se'ns quedarà negra. Vol dir que al cap de 3-4 vegades aquesta fulla quedarà negra, es morirà, però aniran sortint altres. I aquest és el procés que aquesta planta va treballant. També la planta és molt intel·ligent i quan posem, per exemple, alguna que no sigui un insecte a dintre de la boqueta de la planta, per exemple, un palet i el deixem allà, la boca es tancarà, però com que les cèl·lules de la planta no s'activaran perquè no veuran que és un insecte, que no hi ha res de proteïna allà dintre, que no hi ha nitrogen, no hi ha res, amb la qual al cap de 2 o 3 dies tornarà a obrir la boca i allò caurà o s'anirà. També és important quan agafem una planta i adquirim una planta carnívora, en aquest cas la dionea, que és de les més conegudes, és posar, el seu és, per exemple, una manera fàcil, sense fer complicants a la vida, és un plat amb aigua, com veieu, amb una mica de grava, i posar-la d'aquesta manera, que sempre tingui menys o menys contacte d'humitat amb l'aigua. A diferència de tot el que havíem explicat fins ara, les plantes carnívores, com he dit, volen un substrat menys aviat humit, sobretot a l'estiu, quan fa calor. Llavors sí que és necessari. Aquesta graveta que hem posat amb l'aigua, el que farà és donar un grau d'humitat perquè pugi, perquè també els agrada tenir un grau d'humitat alt. Per això el tema de la graveta amb l'aigua. Com heu pogut comprovar, també n'hi ha aquesta molsa i això només es reprodueix perquè n'hi ha bastanta humitat. Doncs ara us explicaré, per exemple, aquesta planta, una vegada l'adquirim, com podem trasplantar-la perquè ens quedi més maca. Doncs començarem. Com he dit abans, utilitzarem l'Sphagnum, aquesta molsa d'Sphagnum, per humit. Podem agafar aquesta dionea, la traurem així, la guinea, i posarem l'Sphagnum. L'Sphagnum seria això, podem treure una mica d'aigua i posarem una base, d'aquesta manera, així. Aquesta base ens ajudarà a que quan després la reguem, també si queda aigua sota, que no passa absolutament res, perquè són plantes, com he dit abans, que viuen en pantans, en llocs que estan molt humits, però a més deixarà passar l'oxigen. Traurem la planta carnívora d'aquesta manera, la podem posar així. No passa res si es desfà una mica el substracte, mentre no es desfaci massa, i a partir d'aquí començarem a fer el muntatge. Agafarem més Sphagnum i li posarem al cantó. Com ho faríem per després regar-la? Regaríem i com que és transparent veurem perfectament si ens queda aigua sota. No passa res, perquè com que porta l'Sphagnum aquest no deixa que hi hagi aigua constant amb aigua a les arrels. Pot haver humitat, però també n'hi haurà oxigen. Ara us vaig ensenyar la Sarracenia, que és aquesta planta. També aquesta no es mou, o sigui, la que més es mou és la dionea, la que us he comentat abans, i aquesta, en què veieu aquesta caputxa que sembla que aquí tingui que entrar l'insecte i fa així, no ho farà. Aquesta és una planta que el que fa és entrar l'insecte, rellisca, perquè és atraiguda pel nèctar, rellisca, cau a sota, i allà a sota no pot sortir, perquè n'hi ha una zona que rellisca moltíssim i una espècie de pèls petitets que estan mirant cap a baix, de manera que l'insecte no pot sortir i es queda a la part de sota. A partir d'aquí ja comença a fer la seva digestió i així és com funciona. Com la podem presentar? Doncs us ensenyaré una altra manera
la mar de divertida, per mi, és una de les més maques que n'hi ha. Per exemple, farem això. Traurem la planta, com podeu veure, i la podem posar així. Farem la mossa d'esfagnum i la posarem d'aquesta manera. Ja veieu, és tan fàcil com fer això. Agafar la molsa d'esfagnum, posar-la d'aquesta manera, podríem regar-la i a partir d'aquí hi posem aquest vidre i tachan! Veus? La mar de guapa. Aunque us sembli mentida, aquí dintre, com que desprèn aquell nèctar, sempre n'hi haurà algun bitxet que agafarà, voldrà entrar, s'hi la ficarà i entrarà on estarà la planta carnívora. Com podeu veure, és una presentació que canvia molt de quan adquirim la planta amb un test normal i corrent. Us en parlaré també de la drossera. És una altra carnívora que aquesta, la curiositat que té, no la podeu veure perquè s'ha de veure molt de prop, és que treu a les fulles com unes petites gotetes, però són gotetes viscoses. El que fa és enganyar l'insecte. Llavors l'insecte ve, creu que és aigua, s'apropa i aquestes gotetes el que fa és que es quedi enganxat a l'insecte. Es queda a la fulla i una característica que té aquestes drosseres és que una vegada detecta que hi ha l'insecte, comença a corbar-se la fulla, així, imaginem que això és la fulla, entra l'insecte i llavors es queda enganxat. Llavors comença a moure molt lentament, cargolant-se, i a partir d'aquí, una vegada està així, ja comença a fer els enzims de la seva digestió, de la planta. També és molt curiosa, és petitona, però també és molt curiosa. Una de les també molt vistoses són les nepentes, que són això d'aquí. Ara veureu. Aquesta és una altra planta carnívora, molt vistosa. Com podeu veure, també les tinc aquí penjades. Poden anar així penjades, d'aquesta manera, o amb un altre test més maco. Aquestes nepentes funcionen de la següent manera. També tenen aquest color tan viu una mica vermellós, inclús a lo que és la boca, l'entrada, seria això d'aquí, i també desprèn aquest nèctar. D'aquesta manera l'insecte entra, plum, i s'ofega, perquè aquí dintre d'aquestes bosses n'hi ha un líquid. Aquest líquid entra a l'insecte i s'ofega. Una vegada s'ofega i es mor, comença una altra vegada el procés de poder treure els nutrients de l'insecte. A la part de baix, aquesta vegada posaré una cosa diferent. Això es diu arlita expandida. Podem posar grava volcànica o una altra cosa que us agradi. En aquest cas, aquestes boletes, que a part de fer de drenatge, també queda decoratiu. Fem unes quantes més. Sí, menys o menys una cosa així. A l'esfagnum posarem una base d'esfagnum, així mateix. Hi ha una espècie de pinces que estan agafades perquè la planta s'aguanti més dreta. I ja està. Traiem els ganxos d'aquesta manera. Amb cuidado de no fer mal a la planta. I ja està. Simplement donar la volta, també amb cuidado. Tot això s'ha de fer una mica amb cuidado. I ja està. Posarem la planta a dins del recipient. Podem posar una mica més d'esfagnum per les bandes que ens han quedat buides. Posant així esfagnum per donar-li també humitat i que quedi ben plantada. Aquí es pot veure com ha quedat aquesta nepenta, que fins ara estava en un test que no tenia gaire gràcia, i una vegada la tenim aquí, podeu posar-la a casa. A l'hora de regar, ben fàcil, posem aigua, a recollir-se aigua el més pura possible, i si ens queda aquí a sota aigua, doncs no passa res. Simplement hem de mantenir una certa humitat a la planta. Com podeu veure, hem fet una sèrie de muntatges. Mira, aquí he preparat alguns altres perquè ho podeu veure. Mireu aquesta, també queda la mar de maca aquí dintre, amb un forat.
Aquest altre es poden fer en diferents recipients. La que hem fet abans, la dionea petitona aquesta que tenim aquí, doncs clar, posat així en un petit gerro de vidre queda molt més maca. O sigui, la planta, a part que queda més maca, anirà molt millor a l'hora que pugui viure millor. I una altra manera, si en teniu moltes, doncs, bueno, que sapigueu que podeu posar una bandeja, graveta, aigua, que tingui contacte amb la planta sense cap problema, i d'aquesta manera podeu tenir un entorn que dona un grau d'humitat molt més alt. Per acabar, us vull ensenyar, no és una planta carnívora, però és una planta curiosa, molt divertida, i es diu, ara us l'ensenyaré, anirà amb cuidado, perquè és una planta molt delicada us dic per què, és que a sobre fa vent. Es diu mimosa sensitiva, o mimosa púdica. Aquesta té una característica molt divertida, i és que si la toquem, o fa massa vent, es mou. Us ho ensenyaré. Mireu, faig així, i la planta es tanquen les fulles. Si fa més calor es mou més ràpidament, veieu com es mou? És molt graciosa per això, perquè és una planta que, encara ens sembli mentida, les plantes també, mireu com es poden arribar a moure les fulles, i és immediat, Inclús si les agafem i la movem massa, pot arribar a totes les fulles a caure cap a baix. Això en realitat és una defensa de la planta, és una defensa que en cas que s'apropa un depredador, doncs és una manera de supervivència. El que fa és, en aquest cas, en comptes d'estar maca, es plega, es queda tota pansida i queda com si, perquè no sigui bona o agradable a un depredador. Després és una planta que també li diuen la planta dormilona, perquè al vespre es posa també així. O sigui, això només es posa quan fa sol, un dia maco, i això quan es pugen les fulles. Quan arriben al vespre, es tanquen i es queden d'aquesta manera. És una planta que és fàcil de cuidar, només les trobareu en les èpoques de primavera avançada i estiu, perquè és una planta de clima tropical. Una planta que necessita que estigui a mitja ombra, més o menys aquesta seria la seva lloc especial. Farà unes floretes de color rosa, unes boletes de color rosa, que són la floració que fa. Aquesta la tenim que adobar i posar-la en un test més gran, perquè sí que aquesta sí que necessita aliment, si no la planta no es creixerà. És una planta que també teniu que saber que té una durada d'uns 3-4 anys. És el màxim que podem tenir aquesta planta, sempre i quan tinguem en compte que no la deixem mai a l'hivern a fora, se'ns glaçarà. Per això és difícil també mantenir-la dintre, però a dintre molta llum. Si tenim una espècie d'hivernacle seria el fantàstic i així la tindrem per l'any següent. Si no, a fora segur que ens morirà. Bé, doncs, ara ja podeu saber com cuidar les plantes carnívores, ja no és aquell mite de no saber com cuidar-les, de com es fan, si es fan grosses, si es fan petites. Ara podeu sorprendre els vostres amics, companys, familiars, poder adquirir una planta carnívora, veure que es poden fer presentacions diferents, que la planta és de per si ja molt maca, que té aquestes característiques tan especials. I bueno, espero que tingueu molta sort i fins la pròxima.